Bona tarda. Sí, hola. Què tal? Bones a totes i tots. Hola. Feu cara de nervis, eh? No sé. Esteu creant unes expectatives molt altes, eh? Bé, bona tarda. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Estem molt contents. Avui presentem la segona part del projecte del Cor a la Festa. L'any passat vam fer una exposició fotogràfica a la Rambla Nova i una altra a la Casa de la Festa, que encara hi és, per cert, que si la voleu veure segueix de forma permanent, de moment. I avui presentem la segona part, que és un audiovisual que dura uns 30 minuts, que us aviso, passa molt ràpid, eh? I que és un recull de les converses que vam tenir amb tota aquesta gentada i més, ara fa un any i mig. Heu crescut bastant, eh? Però podeu estar tranquils que sortiu igual de guapos, eh? Ja us ho dic jo. Doncs fa un any i mig vam estar parlant amb aquesta tribu de clers i ens ho vam passar molt bé, i avui hem fet doncs, amb el Jan i el Marc el resultat final és aquesta peça de 30 minuts, que és un recull dels seus comentaris, les seves vivències, com veuen la festa, el que els agrada, el que no, i que esperem que us agradi moltíssim. Estem mai la caqueta, tu? Què vols fer o no? Vale. Quan jo te'l digui, eh? Espera't. Obre així, obre'm. Quan jo et digui. 3, 2, 1. Endavant. Per mi la festa de Santa Tecla és uns dies, uns moments, que hi ha molt d'ambient, que hi ha molta festa, que és felicitat, diversió, cridar, ballar, cantar, passar-t'ho bé, anar amb els amics. Alegria, perquè és festa, o sigui, estem de celebració. Emoció, il·lusió i sempre m'ho passo molt bé. A veure, el millor és els moments, els companys i poder gaudir de tot. Jo em diverteixo amb els meus amics i faig una cosa que m'apassiona. Una festa que et dona molta felicitat i que t'ha cridat molt l'atenció. A mi el que més m'agrada de la festa és el poder fer una mica el que volem quan volem. Pues a mi la festa de Santa Tecla m'encanta, m'ha flipat, literalment. És una responsabilitat bastant gran. A mi orgull i sobretot d'experiència. Santa Tecla és festa, família, cultura, és Tarragona. I fer una cosa que t'agrada. Molt feliç. És molt divertit.
companys, amics, que no coneixies. Hi ha diferents col·lectius que surten amb bèsties o balls, surten al carrer a demostrar a la gent el que fan. Populars de Tarragona, la qual surten totes les bèsties, nanos, gegants, etc. És una festa que es celebra aquí a Tarragona i ven a veure perquè surten bèsties, toquen, bambans... I llavors és com un recorregut per Tarragona que pues, pues, donem o ensenyem pues, com era pues, els diferents balls. Una festa que et dona molta felicitat i que si estàs allí te ficaràs molt feliç. És com per mi sempre ha sigut la família, o sigui, ha sigut baixar i sentir-te que és el teu, que és el que tu sempre has portat dintre i el que sempre has vist a la petita. Per mi és una de les temps o dels dies que espero durant tot l'any. Llibertat, emoció, felicitat. I és com un motiu d'orgull, és... Hòstia, jo tinc companyes i companys que... Salta Tecla, festa. A mi no, a mi és sentiment de família, d'estar amb la gent que tu vols. Jo no entenc la Santa Tecla sense els castells i ni els diables. Animació, anem als companys i podem veure amb ell i fem els amics. Que és felicitat, diversió, cridar, ballar, cantar, passar-t'ho bé, anar amb els amics, sortir per la tarda... I és tot això, no? Quan ve setembre per mi és com la part més important de tot l'any. I aquí a Tarragona ja se sap que es comença el col·le a l'octubre, perquè el setembre és Santa Tecla, no és col·le. Arriba el dia de Santa Tecla petita i és com per fi ha arribat el moment de portar com la meva vida, no? Quan surto al carrer penso molt, o sigui, a disfrutar i pues, si ens equivoquem, doncs, però, bueno, no passa res. Si fos malament, dona igual, o sigui, t'ho estàs passant bé i és important. Tinc alegria i una miqueta negra. Com que només és un cop a l'any, pues, que s'ha d'aprofitar l'ocasió. És com una adrenalina de dins que fa que m'ho passi bé jo. Perquè no deixa de ser una cosa que m'agrada. És una sensació que cada any que es repeteix és encara més interessant, més xuli, saps? M'agrada més des de dins que des de fora, perquè des de dins ho disfrutes més. Sí, a vegades sí que sents la pressió que un munt d'ulls t'estan observant, però no... Si deixes la ment en blanc i només te concentres en el toc o divertir-te, ja és igual. Viure'l com a protagonista, perquè bueno, des de fora és molt bonic i tal, però quan estàs a dins és com que tens la sensació que tothom t'està mirant i no sé, és emocionant. Tens nervis abans d'anar a tocar, quan veus tota la gent que t'està mirant fa una mica de vergonya, però després quan toques és molt bona.
Jo em diverteixo amb els meus amics i faig una cosa que m'apassiona. Que estic fent feliç a la gent i que surto a ballar i em diverteixo. Pues a mi la festa de Santa Tecla m'encanta, m'ha flipat, literalment. A mi Santa Tecla és emoció i també bastant il·lusió i m'ho passo molt bé sempre. Pensem que hem de disfrutar al màxim perquè només passa una vegada l'any. Alegria perquè és festa, o sigui, estem de celebració. Sí. I diversió. I perquè tu passes bé. Tranquil·litat i amb molta emoció, o sigui, vaig amb ganes de patar, o sigui, de treure tot. Jo sento emoció per estar en una colla, viure la festa des de dintre, sentir-ho tot des de dintre, veure que la gent li agrada el que fas per la festa i coses, i aquestes coses. Doncs això de sortir al carrer, al principi fa bastanta vergonya, però doncs, un cop sona la música, perquè tens música en directe de gralles i timbals, i doncs és molt emocionant. Està superguai, o sigui, t'ho passes molt bé i és alegria constant, nervis i al final t'ho passes molt bé. Per mi significa una oportunitat molt gran perquè hi ha molta gent que no pot fer això. La sensació de família, de formar part, la sensació de que estàs formant història, estàs fent història, estàs al final del Cos del Bou, les festes de Tarragona són cultura, la cultura tarragonina. Al final, estar dintre d'una colla pues, significa passar-s'ho bé i fer que els altres també disfrutin amb el que estàs fent. A mi, orgull i sobretot experiència. És una experiència que encara que repeteixi entre els altres anys, està sempre vistut igual, però és diferent. I a mi em fa sentir orgullosa poder participar i poder dir, jo formo part de lo que és Tarragona. Hi ha molta emoció perquè tu fas que disfrutin ells i ells disfruten de lo que tu fas. El moment de les festes que més m'agrada és la baixa de l'alca. És el poder fer una mica el que volem quan volem. M'agrada pues, l'ambient de la gent, que s'ho passa bé i nosaltres també ens ho passem molt bé. El moment més especial pues, és quan fem la sortida, que de sobte comencen a ficar la música darrere teu i comences a caminar, o també quan fan el ball. Jo em quedaria amb el bestiar, perquè és més com a festa. El veig també, però el bestiar hi ha més gent i més ambient. Per mi el millor moment de Santa Tecla és el dia 23, l'anada i la tornada d'oficis i que després ja també castells. A mi el que més m'agrada és gaudir de la festa, amb tots els companys, passar-m'ho bé. És els moments, els companys i poder gaudir de tot. Els trossos que més m'agraden al temps són els temps d'assajos o d'abans de sí, la preparació, bé. Quan ens posem les quan faixes. Quan ens posem les faixes, que anem tots al pati, ens treuen les cadires i aleshores ens posem les cadires damunt i comencem a ballar, ens posem les faixes, ens canviem tots, els nervis, la gent posant-se rímel, pentinant-se, les trenes, tot. És impressionant. Per mi, el millor moment del seguici és quan fem la carretillada final tota la colla junts. Potser quan és una encesa conjunta, que s'ha guanyat tot el foc.
la Bíblia per mi és la millor bèstia, no perquè jo surti, però per mi m'agrada molt les seves enceses, com els portants la ballen, tot això, l'ambient que hi ha a la colla també és molt guai, o sea, és molt divertit, ho passes molt bé. Jo me quedaria meitat seguici gran i meitat petit. Per mi el ball de la pressió de la font, que fem al final de donar tota la volta a Tarragona i és un impressionant com t'aplaudeix la gent. Quan s'acaba la rua i estem tots allí ballant en el gran escenari. Sobretot la Bíblia m'agrada quan baixen les escales de Santa Tecla. M'encanta. Sí, són superguais. A mi el lloc que més m'agrada és al final, quan ja s'ha acabat tot i fem per última vegada el ball. El millor de Santa Tecla per mi és disfrutar. El Javi i jo som germans i dintre del ball els assaig ens portem, depèn del dia, més bé o més malament. Però bàsicament bé. Per mi portar germans vells significa orgull, tradició i sobretot cultura, no? Perquè tota la meva família, també la part de mon pare, sempre ha sigut també són santaclers de tota la vida i poder formar part també de la Santa Tecla, ja sigui la petita o la gran, doncs ja per mi ja és un orgull total. És una responsabilitat tan gran perquè has de saber com manejar portar el drap, fer ballar la gent, perquè va a unes festes i s'ho ha de passar bé. Fem molta família, fem una bona penya i entre tots ens ajudem, entre els grans i els petits, si algun dia de nosaltres pues necessitem alguna cosa, pues anem a algun altre i sempre ens quedem aquí per fer. I dius, hòstia, és que mira el que fem, mira el que fem sentir de gent. És una sensació, és difícil explicar, és l'emoció. Quan me van dir la primera vegada que reportaràs la Biblieta, s'ha d'escoltar, m'agrada molt feliç, en veritat, quasi ploro. Sents que és guai, que t'agrada i que dins no et passarà res, perquè estàs protegida i no et passarà res, no et cremaràs. Potser et cremes les perdenyes, però això li passa a tothom. Per a mi que té més vergonya de sortir, de fer un ball o així, pot perdre aquesta vergonya perquè tens una reixa per veure, però no te veu aquí a dins. Llavors, si tens aquesta por de poder dir, amb gegants no et veuen, pots treure el millor de tu i no et veuen. M'agrada molt veure com gent petita, pues al final, ara fes, o sigui que potser van arribar que no s'havien d'agafar el timbal i ara ja estaven quatre tocs, i veure com han evolucionat, pues al final, pues, no sé, se sent bé veure que també has pogut ajudar en aquest procés. M'intento concentrar més en el ball que no mirant a la gent, però de vegades també la miro. Quan hi ha gent, pues, ens fica encara més a la osa i el frenem que tira i la gent els agafa. Un lleó de veritat i per això pesa tant. Pues el ball de bastons és un ball que piques amb els bastons i és de... van en parelles o han de ser més de grup de quatre. Hi ha una flauta que a l'entrada és pipó, pipó, pipó i quan sona pipó vol dir que hem d'estar preparats i començar a picar. En un ball em va picar tres vegades al dit. Ho vaig fer sense voler. Però ho has fet. Hi ha diferents formes. Hi ha el quadrat, el triangle, l'estrella. I després recollim i fem el crit. Enfim el ball, la bota, que es puja a una persona petita, i els ponts, que és
amb els pals, fer com un pont i després des d'allò pues, se fa la bota. Només divertit potser és el ball, perquè no sé, tu passes més bé, però també la bota és que tot és molt divertit. Fem com parelles i és com un joc i fem que una descansa, una vigila, bueno, dos vigilen i una a la porta. És quan surts i ja no penses en res més, és pujar-la i ja està. No, quan t'equivoques, a més només ho saps tu que t'has equivocat. Bueno, ens ho passem molt bé, practiquem a tope, descansem i després a fer una altra ronda. I pel carrer també trobem a molta gent, però l'important és centrar-nos en el ball i que no ens centrem amb les persones que estiguem. El patató piquem de mans, fem un triangle amb el peu, fem finestreta i fem una volta. Així. Ens vestim i quedem tots en un lloc per elegir les parelles per ballar. Abans de sortir sempre tenim un globus preparat perquè així podem fer el primer disparo. Sobretot, el que m'agrada molt, molt, molt és petar el globus, que és molt divertit. Doncs, per exemple, aquest representa el Serrallo, també hi ha els xiquets de Tarragona que representen els xiquets, bueno, les colles castelleres, hi ha el Mingo i la Rosona, que representen el nàstic. Primer em fico els pantalons, després la samarreta, des lligada, em fiquen el cap, em jugo la samarreta i em fiquen un mocador. Bueno, olora una mica malament. És que es trobeix la faldilla, la camiseta, les sabates, la cinta i el mocador. Tinc el fuet i salto molt i saludem. Portem sabates, que són unes que es porten en els altres balls. Portem les calces, les enaguas i el vestit conjunt amb el mocador que va enganxat al cordó i aquí portem... Un imperdible. Són alegres, descarades, rialleres, cridaneres i són les velles de seguici. Jo crec que el ball del set de cats és el millor perquè és el més diferent que hi ha a tots els balls. Es portem màscares, cosa que molts balls no porten, i els vestits són diferents. El disseny de les màscares i dels vestits està molt bé, i també perquè és típic de la meva família, ja que la meva mare i el meu avi no la fa. La sensació d'estar dintre el gegant, tot i la calor, perquè són les coses més insuportables. Insuportable. Sents l'Amparito Roca o sents el Petito Chocolatero amb la xarana que tens de grega i fes. O sigui, és que ja tens les ganes de ballar i tot. Se te posa la pell de gallina literalment i sobretot quan sents la música. O sigui, és que quan sents la música, jo crec que a tothom que porti una peça, tothom li poses aquella música i ja te comença a fer així. És que tothom, o sigui, és un instint dels portants. A veure, tu sempre que quan te vagin a posar la diga al damunt, no tinguis pressa i sempre
digas si estás cómodo. Porque si no estás cómodo, ya te sortirá un xurro i no podràs ballar bé. I després, sobretot, no corra. ¿Vale? Disfrutar de la cançó i no corra. Jo sóc lo bandoler astut, de tots lo més espavilat. Sóc valent i molt temut a comarca i a ciutat. On podrem estar reunits? La tabacalena en runes, al costat pisos de luxe. Propietari també vull ser, llibre de geure i no fer res. Parlem i expliquem una mica cada bandoler d'on venim i llavors què estem demanant. Els versos són com unes frases que diuen els diables. Per dir-los a les persones qui són, com són. Els museus és el meu nom. I de banyes? En tinc tres. Tres de llargues i aixecades. Suposo que m'heu entès. Tocant a la Bíblia gran. D'aquí uns quants anys m'agradaria estar encara a la vella bastant. Em veig igual que ara, cerculets. Jo em segueixo veient a cerculets, l'únic que grans són petits. A mi d'aquí 5 anys m'agradaria ser a les cerculets. A mi m'agradaria formar part del ball de valencians, perquè crec que és un ball que tampoc no és molt popular, o sigui, no es coneix tant com els altres balls. A mi m'agradaria estar dintre d'uns anys de coses. Jo d'aquí uns quants anys m'imagino encara estar aquí perquè mai, sempre m'ha donat curiositat i alegria ballar això i no crec que vagi a un altre lloc que no estigui bé. Si la meva ment no me falla d'aquí 5 anys, si comptem aquest, en tindré 17, així que espero estar al Ball de Bastons gran. D'aquests quants anys m'agradaria estar als Bastons grans. No podré ser canxa. Hauré de fer de diable. Hauré de canviar la versió. En lloc de ser el bo, hauré de ser el dolent. A mi d'aquí 5 o 6 anys em veuria al Ball de Diables de Tarragona sent Lucifer. A mi m'agradaria estar molts anys amb els diables. Doncs m'agradaria portar el Mingo, que és el nano del Nàstic. A mi, aquí d'uns anys, m'agradaria seguir formant part dels nanos portant la pescadora a la xiqueta. Portar la Liga Gran és difícil, però jo intentaré fer tot el possible per fer-me forta i poder-la portar. Perquè de veritat, si pogués portar-la a la Gran, ser una de les noies que pogués, seria fantàstic. És que la Gran pesa més. I la petita pesa mig. A l'altre em agradaria molt seguir amb el bou molts anys més, perquè és una cosa que ens agrada fer i ens apassiona. Sí, m'agradaria anar a la cofera d'un cop, sigui gran. M'agradaria anar a la cofera.
feia gran perquè el meu pare estava i jo també. Jo vull anar a la juvenil, a la titular, així amb els anys. Jo ara tinc la capacitat de portar els anys, però a mi de 25 anys. Inclús podent ser el responsable dels petits, en organitzacions i portar els anys. Però jo els porto 20 anys. Porto 20 anys. Jo ho he aconseguit, jo ho porto els anys. I és una part de la meva idea de compartir moments amb la meva pare, perquè també és important, és que al final és família, són amics. Jo al final, mira, em coneixen des que tinc 2 anys i mig i al final són família però propera, o sigui, són no de sang, però els considero família. I sobretot, no sé, la sensació de formar part d'algun important. Portant els gegants vells grans i si pot ser també sent com el gegant responsable dels petits, i anar a la Santa Tecla Petita amb els nens que portin els petits, no? Perquè per mi, a mi això em fa molta il·lusió. A veure, jo sempre he pensat que després d'això què faré? M'agradaria portar una altra peça, però clar, suposo que aquesta edat d'adolescent, que encara has acabat de portar les peces, però encara no tens la fisionomia per portar les peces grans, és com una miqueta de... te quedes allà plantat a esperar a veure una oportunitat. A mi m'encantaria anar, perquè també seria un altre cop d'anar expectant els nens petits i després els grans, com un procés, m'agradaria molt anar, sí que no passarà, però m'encantaria. Jo no tinc cap preferència perquè per mi tots són increïbles. O sigui, realment, des de la seva construcció fins als balls que poden arribar a fer, m'encantaria participar en qualsevol. Jo quan sigui gran ballar amb les gitanes grans i a mi m'agradaria no deixar-ho mai. Jo m'encantaria també, com a cap, portar els nens. Portar els nens i no vull portar-los. És una bomba, perquè ara comparteixo que la sensació amb el meu pare, i l'esperança que no se'n porta bé, d'aquí ben aviat, i que sigui algo que perduri. M'agrada pensar que ara el dia que jo tinc una família i ell també, que els nostres fills tenen també, o sigui, aquesta tradició. La meta. Així que, gràcies a tots i bones festes.